meu bé... Estava vermell. No, si ficat hem posat nosaltres, és que no ha passat. No ha passat. Aquest és el cabell blanc, aquest és insuficient. Sí, home. No, aquest no. No, perquè hem pinçat la taula amb ell, l'altre trio de cabells blancs, és el d'això. Aquest de Vilobí, que és el que treballava com a rogat. Això li he preguntat per què. És com a rogat. Vaig a tapar els calés, que no sigui que s'utilitzaren els calés. La puede coger. Quants en tinc jo? No tanto. Com un regalat? Tenir cap en 11, sí. Suárez está saliendo de espaldas. Está saliendo de espaldas. Peínate bien. De cara, el tarcico. Aquesta serà bona cosa. Miren, Pere. Hola, nen. Se m'ha cargat. Ja m'he girat i tu ja fixo. No m'has mirat, ja t'ho presento. Jo pensava que guanyava ell. No, no, ten un rei, jo li truco i aquest. Cuideu cap Perquè jo pensava que no era rei. Com una rama de... Per la prosperitat. Aquí falta el maquillatge. Aquí falten les maquilladores. A més, el filmis, que la dona li dic que estava al súper. Tresos o a mi? No em pentis mai, Tomata, No diguis res, mate, no diguis res. No diguis res. Que vas a buscar res, man. És el de sempre. Sí. Si tenen por... Que sortirem pel TV3? Jo, i d'allò que vaig tenia un tres pelat, Jo també el tinc pelat. Tinc el 3 sol, que en tenim 2. Posa-li un as. igual. Ja no tiro una més grossa, oi? La grossa. Oh, tu no tens tomates. Una mica no. Manel sol. Ja t'ho faràs, Manel, també. No sabia res. Jo vull fer
fer la primera. Vinga, si puc, Mira, mira. Ja ni mata eso. I què va posar? I el que sí, i no se no mata. Ha anat força bé, vull dir, no com altres vegades, a l'estiu, a la festa major, sempre ve més gent. Vull dir, potser perquè el portar-ho a aquests setmanaris, que aquesta vegada només ho portava a la Fura, i a la millor no se n'entera tant de gent. I com que els programes tampoc es passen en diferents pobles, d'aquests pobles d'aquí al voltant, doncs els altres se n'han d'enterar així, pels setmanaris aquests que surten d'això. Però bueno... Quanta gent ha vingut? Molt bé, 40 persones. Tenen un berenar, paguen 7 pessetes cada persona, 7 pessetes, paguen 7 euros per persona i llavors hi entra el berenar. Vull dir, n'hi ha que ja no han berenat, se l'han emportat perquè era molt d'hora, l'altre sí ha berenat aquí mateix i d'això, hi va una botella per cada 3 concursants, doncs hi va el berenar i una botella de cava i després es van eliminant fins que d'això arriben els que queden pels prèmits, que hi ha 4 premis. Hi ha primer i segon premi de pernils i els altres 2 premis són lots de cava i de vi.